Em diuen Emília Heredia Pisa i sóc una dona gitana. Vaig néixer en un barri de València que es diu la Malvarrosa, però des de fa uns anys visc al Cabanyal. Estan els dos barris un al costat de l'altre i tots dos donen a la mar. Ara visc en les finques del Clot, amb el meu home, el meu fill i la meva filla Yara. Fa un temps, un grup de dones de la mateixa família decidirem anar a estudiar un recordatori del graduat escolar. Volíem poder ajudar els nostres fills i les nostres filles amb els seus deures del col·legi. I va ser allí, en aquest lloc, on vam tenir l'oportunitat d'aprendre a treballar el punt de ganxo, una activitat preciosa i plena d'il·lusió i de colors. Tant és així que el ganxet va començar a formar part de la nostra vida. Ara ens coneixen com les ganxilleres luchadores. El nostre projecte s'ha desenvolupat en el Col·legi Públic de les Arenes, del Cabanyal, gràcies a la col·laboració de les mestres, dels xiquets i xiquetes i de les famílies. Hem après moltes coses, hem viscut moltes emocions i hem treballat amb molta il·lusió. Ens trobàvem cada dimarts al matí en una aula que el Col·le de les Arenes ha posat a la nostra disposició. Hem fet mercats ambulants solidaris, hem guanyat premis, hem organitzat exposicions, hem fet una falla sencera de punt de ganxo i també hem participat en alguns seminaris a la Universitat de València. En aquests anys hem presentat el nostre projecte de les ganxilleres luchadores en molts col·legis i instituts de la ciutat de València i entre ells el Col·le Pare Català. Ara estem col·laborant en aquest projecte que es diu Explora amb mi on vivim per a contar la història del barri del Cabanyal. I també volem poder contar la nostra història, que és molt important, sí, per a nosaltres i també per a la nostra comunitat. La nostra és una història de superació, de molta feina i d'amistat. A més, en aquest projecte participa també la meva filla, Yara Jiménez, que va ser alumna d'aquesta escola. A ella li encanten els xiquets i les xiquetes i espero que algun dia puga ser professora. A la voreta la mar, a la voreta la mar, viu Sant Moret, que té el monyo molt rotllet, que té el monyo molt rotllet, i té 7 anys,